el cicle de perfeccionament professional són formacions de molt curta durada, de continguts punters i que van canviant cada any en els àmbits en els quals la Universitat d'Andorra ofereix formacions reglades, presencials sobretot. Llavors va dirigit als estudiants de la Universitat d'Andorra, que els permet actualitzar els coneixements en aquell àmbit amb les darreres actualitzacions, i s'obre també als professionals del país. Doncs els professionals del país els ajuda en tres sentits. En primer lloc, els permet també accedir a aquests continguts més actualitzats dels darrers canvis en els àmbits on estan treballant. També els permet estar en contacte directe amb els estudiants joves que estan en aquest moment cursant els seus estudis. I per acabar, els professionals també poden col·laborar amb el cicle de perfeccionament professional actuant com a formadors. Els permet fer arribar els continguts en allò que estan treballant i en els que poden ser experts, fer-los arribar als estudiants universitaris com a formadors. Qualsevol aportació que pot fer la Fundació Crèdit Andorrà contribueix a ampliar el públic al qual podem arribar. Evidentment, si una formació es beneficia d'un descompte gràcies a la contribució de la Fundació Crèdit Andorrà, això ens permet que professionals o sobretot estudiants universitaris que haurien de fer un esforç econòmic important per seguir aquesta formació i potser no hi podrien accedir i poden tenir accés.